En els dos primers vídeos us hem explicat quins són els principals punts que ha d'incloure un ball saludable. Hem parlat de tenir en compte els nostres límits, de no fer mal als altres i de com han de ser les nostres sabates. En el tercer vídeo hem parlat de la importància del procés de preparació i recuperació en el ball i us hem explicat per què us aconsellem utilitzar les primeres i les últimes cançons del ball com a preparació i recuperació de les jams. Si no els heu vist, podeu trobar els links a la descripció del vídeo o a aquesta tarja. Pensem que és important que sapigueu que el que us explicarem és el resultat de la nostra experiència com a balladors i professors de l'indi, però, sobretot, de la meva professió de traumatòleg i metge de l'esport i més de 25 anys com a especialista en lesions dels balladors a l'Institut de Medicina de l'Art de Terrassa. Us dèiem que a la preparació l'objectiu és fer un pas saludable i eficient del repòs a l'activitat. Busquem activar-nos progressivament per tal que el subministrament d'energia estigui a punt quan arribi el primer ball amb certa exigència i que els músculs i tendons estiguin prou elàstics per absorbir amb eficiència les contraccions i estirades enèrgiques. Amb el refredament busquem una millor recuperació de l'esforç en acabar el ball, una disminució de les molèsties l'endemà i possibles lesions. Hi ha gent que es crea rutines de passos per tenir una sistemàtica d'escalfament. Sabem que això ho feien, per exemple, els White Lindy Hoppers. Ells utilitzaven una coreografia anomenada The Mama's Stew Routine. Certament, aquesta és una possibilitat. Com a nosaltres no ens agraden massa les rutines ni les coreografies, preferim, sempre que podem, fer un ball adaptat. Que siguin balls suaus no vol dir que hagin de ser avorrits. Al contrari, hem d'aconseguir que siguin interessants amb oportunitat de fer coses que potser no solem fer normalment. Per exemple, podem fixar-nos molt més en la música, posar-nos rectes com fer el rol que normalment no fem, ballar només en posició tancada o evitar fer servir una determinada mà. D'entrada, pensem que tant en l'escalfament com el refredament haurien d'incloure un mínim de 2 cançons. En el cas que el ball hagi de ser o hagi estat molt intens i explosiu, millor que hi afegim alguna cançó més. Recordeu que tant en un cas com en l'altre, primer ballem unes peces suaus i després fem els estiraments. En el cas de la preparació, sol anar millor fer uns estiraments actius per activar els músculs. En el refredament, estiraments passius per relaxar-nos i ajudar-los a recuperar-se. Trobareu el link als vídeos on expliquem cadascun d'aquests 2 grups d'estiraments a la descripció de sota i a la tarja d'aquí a la cantonada. Per l'escalfament i el refredament, l'ideal seria que balléssim peces de tempo mitjà lent. Però això no sempre serà possible. Per tant, us donarem idees utilitzant 2 cançons diferents, una de lenta i una de tempo mitjà. Si la cançó que sona al ball és ràpida, el nostre consell és que espereu a la següent. En l'escalfament us proposarem passos que van de menys intensitat a més. El refredament, al contrari. No cal que utilitzeu exactament aquests passos o seqüència. És més, nosaltres pensem que és millor que no sigui sempre igual ni amb cançons d'aquests tempos. Són només idees per tal que tingueu eines que haureu d'adaptar a les vostres necessitats específiques. Per intentar fer-ho més entenedor, hem agrupat els passos en funció de l'objectiu d'escalfament o refredament pretès en cada moment. Suposem que tenim la sort que ens punxen una cançó a tempo baix, en aquest cas a 120 pulsacions per minut, i que té un discurs suau que no ens porta a ballar enèrgicament. Per poc que seguim el que ens diu la música, el nostre ball ja serà adequat per escalfar o refredar. Tot i així, us proposem una progressió que intenta fer treballar la majoria d'estructures implicades en el ball. Comencem ballant molt suau, en posició tancada. L'objectiu és activar l'organisme progressivament. Estem fent els jockeys, per exemple. I aquí podem fer passos de 6 amb slow. Slow, I aquí podem començar a girar.
Posar una mica més de mà, un 5. La torsió de les cames sense moure el tronc. I ara podem obrir i fer slow. I podem fer-ho per darrere. Posar-hi traples. Endavant. I ara per darrere. Triple. I aquí apretem, fem compressió amb els braços. I ara ho fem de 8. Triple, rock, step, triple. Rock, step, i apretem igual. Fem molt. I aquí podem jugar a fer de 8 o de 6. El líder ha de ser clar, marcant el rock step per fer el de 8, o no marcar el rock step quan volem fer de 6. Desplaçar-nos una mica més i anar fent el ball una mica més enèrgic. Aplicant tot el cos. Anem a veure ara idees per tal de fer el refredament. Suposem que la cançó amb la que volem fer-los és a un tempo mitjà, a 150 pulsacions per minut. Recordem que l'objectiu és fer treballar els músculs per tal que els arribi sang, però sense demanar-los massa esforç. Així la sang serveix per eliminar residus dels músculs i oxigenar bé els teixits. La idea principal és que la intensitat del nostre ball vagi disminuint durant la cançó. Si això fos un escalfament seria al revés, aniríem de menys a més. Swing outs. I amb rock step kicks. Però amb torsió del cos. I ara, rock step slow, rock step slow. Charleston, posant els turmells als peus. Ara sense forçar, cada vegada més relaxat.
plens, però intentant que la part de dalt del tronc no es bellugui, només la de baix. Les dues mans agafades. I ara, creuats, i també intentem el mateix. Fem skip-ups. I aquí, slowly. Ara fem el rolls aways. Aquí us proposem de jugar, per exemple, agafant esquerra de la follower i dreta del líder. I ara podem fer esquerra amb esquerra. I ara el que us proposem és fer la rutina del Frankie, però afegint-hi un salt. Kick, kick i salt. I rockstep, kick i salt. Kick i salt. I ara podem fer els lows. Rockstep, pas, gira. Rockstep, pas. Rockstep, pas. I ara aquí, per tancar, podríem anar a fer groove walk. Recordeu que el que us hem proposat no són rutines sinó idees orientatives. Podeu aprofitar els mateixos passos o no. Però sí que cal mantenir el mateix concepte, de menys a més en l'escalfament i de més a menys al refredament. I si la cançó és més ràpida de les que us hem mostrat, segurament el millor és esperar a la següent. Per últim, tingueu present que l'escalfament ha d'anar seguit d'estiraments actius, els que activen els músculs, i el refredament ha d'anar seguit d'estiraments passius, els que els recuperen i els relaxen.